El Col·legi de Graduats Socials de les Illes no veu amb bons ulls la publicació d'aquestes resolucions. Consideren que comunicar de manera pública les empreses que s'han acollit a un ERTO les pot perjudicar, ja que n'hi ha que no volen donar a conèixer la seva situació. També reclamen tenir una major participació a les taules de negociació entre sindicats, empreses i administracions. Volen poder proposar el seu punt de vista tècnic a qüestions laborals durant la crisi del coronavirus. Els graduats socials de les Illes han tramitat més de 15.000 ERTOs arreu de l'arxipèlag. No era el desitjable, no era l'esperat. Els graduats socials esperàvem una resolució individual, no canvi massiva, un document allà on pots accedir no més dades, però sí en noms de totes les empreses que obligades a tancar s'han vist obligades a fer un ERTE. Nosaltres, els graduats socials, proposàvem o han proposat un altre sistema, un sistema més individualitzat, més no tan públic, allà on cada empresa o professional pogués accedir a través del patronat de l'empresa o fill de l'empresa.